Buen día, señor. Buen día. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Quiso? Quina estranya vestimenta. On estem? On anem a estar? A Paiporta. A Paiporta? I les vinyes? I les garroferes? I este paisatge? Qui és vostè? Jo? Jo sóc Josep Antoni Cabanilles i Palop, natural de València, i porte 2 dies descrivint la flora de Paiporta i anotant-la en esta llibreteta. Vinga, va, no me prenga el pèl, que vostè segur que és un d'aixòs actors que va a l'Auditori Municipal i s'ha quedat ahí dormint. No li prenga el pèl? Però això què vol dir? Mon dia, el que n'hi ha que aguantar. Que vinga l'autoritat! Però quina autoritat? Tranquil, tranquil. I per cert, què fa vostè vestir del segle XVIII? Home, clar que del segle XVIII, com que estem a l'any 1797 de l'any de Nostre Senyor. 1797? Però si estem al 2021... Així ha passat alguna cosa estranya. Ara, que si vostè és qui deu ser, és un gran plaer. Este senyor és el botànic valencià més important de la nostra història. Va estar recorregant tot el regne de València, de nord a sud, descrivint la seva població, els seus fruits, l'agricultura... I ho va replegar tot en una publicació que s'anomena Observacions d'Història Natural, Població, Demografia i Fruits del Regne de València. Vostè com sap tot això? Sí, a més, jo només li ho havia dit al meu amic Domingo García Fernández. I a més, que només era una proposta a aquest títol. Nosaltres sabem moltes coses de vostè. I per cert, diu que porta 2 dies així a Paiporta? Sí, senyor. 2 dies des que vaig deixar Vistabella i Picanya i estic allargant els dies perquè no m'avellís gens anar a Catarroja i Albal. Que eixes zones humides en la calor que fa són focus de malalties. Mire, fa uns mesos vaig estar a Almenara i l'increment de cultiu de l'arròs ha fet que allí totes les persones tinguin una o altra malaltia. La mortandat ha pujat una barbaritat. A tots ens agrada menjar una bona paelleta en arròs, eh? Res, que Almenara està ple de mosquits i també ho estarà a l'Albufera de València. Mire, jo li vaig donar un consell. Al seu poble no cultiven arròs, encara que ho podríem fer a la partida del racó. Bueno, ara ja veu que arròs poc. Què és el que porta vostè notat en aquesta llibreteta? Pues mire, moreres és el que més predomina a les partides de Cotelles i la Mina, d'on es trauen bones sedes, sap? I que ha fet que més d'un llaurador hagi tret molts reals al vendre'ls al mercat de València. Al secà també tenim vinyes, garroferes, blat, dacsa i cànem. Mire, el vi també és espectacular. He anat a la taverna de la placeta del Fort, sap? I l'ama m'ha dit que tenia un vi espectacular, autòcton, fet amb les vinyes del camp del costat del convent. Pues bé, un poc d'ixe vi dolç, un tros de formatge i pa, i han fet que me quedara així dormint i me despertara en este malson. Home, home, malson tampoc és. Ara ja veu que ni blat, ni dacsa, ni cànem, ni res de res. Ara, sobretot, el que tenim són hortalisses. Sí, home, d'hortalisses també n'hi han. Però a l'altra banda del barranc, que per cert, parlant de menjar, jo havia pensat quedar-me a dinar, però primer era d'anar-me a Benetússer encara. Ara vostè el que pot fer és tornar-se a xitar ahir i potser quan s'alce, en aquest moment, torna a despertar-se i veu aquest paisatge idíl·lic que ens acaba de descriure. Això volguera jo, despertar-me d'este malson i continuar en la meva tasca de descripció de la flora del Regne de València. Molt bé, molt bé, molt bé. No, no el molestem més. Mire, adeu, adeu. Adeu, adeu. Au revoir. Au revoir, au revoir.